Benvinguts a l'Institut per la presentació de la revista i de les activitats d'aquesta societat científica germana. Estic molt content com a president de l'Institut i naturalment també com a naturalista i com a soci de la institució de poder fer aquesta presentació aquí. Estàvem ara comentant, és, és obligat recordar que el temps passa, que les modes varien, i que la publicació en la llengua vernacle, en aquest cas el català, bàsicament, el castellà si és el cas, o el gallec, etc., està de capa caiguda. De manera que sembla que tot s'ha de publicar avui en anglès, però hi ha motius molt diversos per seguir publicant en català. El principal és que, bé, doncs, molt sovint, Eh, el, els articles, les troballes, les recensions o el que sigui que es publica té un interès limitat geogràficament, segurament no des del punt de vista de l'interès científic, però geogràficament sí. Estic pensant doncs, en un, un botànic que vol donar a conèixer els botànics del seu entorn, una troballa que ha fet en una, en una vall, en una serralada, per tant, potser la, la publicació en anglès, eh, per un cantó, si l'acceptessin, doncs potser limitaria aquest... Eh, se n'assabentarien els botànics de l'altra part del món, segurament, però no els, els del costat, que és, a eh, menys que sigui una troballa magnífica, és allà on va dirigir aquestes recerques. Una altra cosa és la, la vida de les entitats naturalistes, que són molt diverses, però que a casa nostra, a Catalunya, al País Valencià, eh i a les Balears han tingut i tenen encara una vida molt activa i eh bé, doncs, eh, l'Institut té una filial que és que és una mica una situació estranya perquè és més vella que que l'Institut, que és l'Institut Catalana de Història Natural, que és un bon referent d'aquest tipus de societats que agrupa experts eh, científics eh, consagrats, eh, gent jove que comença i afeccionats que els interessa la natura i potser passen, per dir-ho d'alguna manera, de publicar en revistes eh, en què els obliguen a fer-ho en anglès. El que els interessa és sortir al camp, una, un incís, segurament tenim tan poca gent aquí perquè hi ha molta gent al camp treballant, no? Doncs sortir al camp, fer les recerques en el seu àmbit i publicar-ho per un públic més o menys ampli que coneix, que pot conèixer i que pot valorar aquest tipus de recerca. Per tant, primer, l'interès de publicar en la llengua pròpia. Segon, això és la vida de moltes institucions, és el cas de la que avui ens acompanya aquí. I tercer, i això ho fa l'Institut, i de manera, que donem exemple des de fa molt temps, és la manera de no perdre el llenguatge, el vocabulari científic en els àmbits que siguin. Vull explicar una breu anècdota que em va passar fa encara no un mes en una reunió de l'ALEA. L'ALEA és la eh, uh, la sigla de All European Academies, una reunió d'acadèmies científiques, tant de humanitats com de, eh, uh, com de ciències, que es va fer a Viena fa això tres setmanes. I eh, uh, havia d'explicar amb una sèrie de, de col·legues, la majoria alemanys i, i austríacs, què feia l'institut. No? I sempre expliquem el mateix, doncs, l'Institut és l'Acadèmia de la Ciència, de la Llengua, perdó, però a més fa recerca amb gairebé totes les ciències i publica una cinquantena de revistes. I eh, la majoria d'aquestes revistes són en català. I el primer que et diuen, no, la ciència s'ha de publicar en anglès. Sí, sí, però a nosaltres ens interessa, tenim algunes revistes que publiquem en anglès, però ens interessa publicar en català per mantenir allò que deia abans, no? la, el vocabulari, per, etc. I eh, em deien tant un alemany com dos austríacs, no, no, a casa nostra les publicacions són totes en anglès, les classes a la universitat, la majoria són en anglès, i alguna vegada fem alguna, alguna classe o alguna conferència en alemany, però tot en anglès. I quan feu una conferència en alemany, els termes aquests d'última hora, d'aquests que els neologismes que normalment són anglesos, els traduïu a l'alemany? No, els diem en anglès. I eh, heu fet una estima de quants d'aquests termes en anglès eh, dieu en una lliçó, en una conferència? Potser entre un 10 i un 20%. I fa 40-50 anys, quan l'Alemanya era una llengua de cultura eh, quina proporció devia ser? No, llavors ho fèiem tot amb alemany. I d'aquí 20 o 30 anys, quina proporció serà? No veieu que perdreu l'alemany científic? Es van quedar bocabadats. No hi havien caigut, alemanys i, i austríacs. No? Doncs bé, jo crec que aquesta seria la tercera raó de publicar en la llengua pròpia perquè és tan llengua de cultura com les altres i, a més, ens convé tenir el vocabulari adient per ensenyar no hi fa res, que la classe la fem en castellà, en anglès, en francès, sobretot amb els màsters passa això, que utilitzes una llengua de fora perquè et ve gent de fora també. Però jo crec que és obligat publicar la, la recerca, la ciència que fem en la nostra llengua. I en aquest sentit, Nemus és un bon, un bon exemple. He tingut ocasió de, de fullejar unes revistes que em van fer arribar i després he accedit també al que teníeu digitalitzat i eh, no hi sé veure diferències, grans diferències, amb el butlletí de la institució, per exemple, que des de fa temps també publica en àmbits diversos, de vegades alguna monografia, quan toca, alguna memòria, però normalment també doncs, articles de botànica, de geologia, de, de, de zoologia, del que sigui, perquè tot forma part de la natura, de manera que eh, molt content de que es pugui presentar aquí i ja no, no us prenc més el, el temps que sou vosaltres els que heu de parlar. No sé si us toca a vosaltres, et toca a tu, com, com ho fem, això? Una cosa. En un moment us faré una intervenció breu i us cediré ja la paraula. Com a president de la Institució Catalana d'Història Natural, senzillament volia doncs, donar-vos, agrair-vos la, la presència aquí, també agrair al president de l'Institut d'Estudis Catalans, en Joan Domènech, la, la sessió de l'espai per l'organització la, de l'acte. I també destacar doncs, que estem molt contents per la, perquè els companys de Castelló doncs, publiquin aquesta revista Nemus, que és un, un altre punt de referència de la, de la, de la recerca naturalista en la llengua del país, diguem-li com li diguem, i que doncs, com a també responsables del butlletí de la Institució Catalana de Història Natural, doncs destaquem el, el gran paper que fan aquestes publicacions, no només, i així afegiria alguna cosa al que ja ha dit en Joan Domènech, no només per la preservació de la llengua, sinó també pel recull d'informació local, d'interès local, per la gestió dels nostres sistemes naturals. Penseu que en el cas de Catalunya, el butlletí de la Institució Catalana d'Història Natural és una revista molt consultada per tècnics i per gestors. Per què? Doncs perquè no només és en la llengua del país, sinó també tracta d'aspectes dels sistemes naturals del país. I això és quelcom que no es pot publicar en revistes d'impacte internacional perquè de seguida et diuen que això no té un interès per les audiències, per la broad audience aquesta que sempre anomenen els editors. I sense més, doncs, agraïm-vos un altre cop la vostra presència aquí, doncs us cedeixo la paraula. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia, senyores i senyors. Com és costum assenyat, començaré pels agraïments. Moltes gràcies a tots vostès per l'assistència. No vull passar per alt, i més especialment avui, aquest primer acte mínim, essencial, voluntari, personal i imprescindible, sense el qual es no es pot vestir cap acte cultural. Els agraïm repetir això, un poquet de llum aniria bé. Els agraïm repetir això a tots vostès, la seva presència. Els hem fet un petit present, un número de nemus, que atès el nombre que som si no els han repartit el número 5 i el número 4. Com que són poquets, el que li ha tocat el 4 que agarra el de la cadira al costat també. Agraïm vivament a l'Institut d'Estudis Catalans i Madreso Perfero, al seu president, Joan Domènech Ros, que ens han brindat l'oportunitat de presentar a Barcelona i en seu acadèmica una modesta revista com la nostra. I també aprofito i li agraeixo haver contribuït amb alguna aportació econòmica per cobrir les despeses de l'edició d'algun número, especialment quan encara no ho feia ningú. Vull dir que a contravent, en un despatx atrotinat i minúscul, perdut en el vell casalot de cultura, una seu de l'Institut d'Estudis Catalans a Castelló de la Plana fa el que pot i li deixen, però fa, que és allò important, al vell mig del país dels tarongers. Bé, fa. I això no ens sembla poc. Resistir esperant nous vents si arriben. Pot ser el coratge i la tossuteria de Vicent Pitar, entre altres il·lustres membres de la institució, en té alguna culpa. Volem agrair també a la Institució Catalana d'Història Natural i al seu president Joan Pino l'acollida, la voluntat de ser-hi, de compartir teula que sempre és germana i vull dir que en la institució compartim interessos i anells i en la qual podem emmirallar-nos. Alguna col·laboració hem tingut, com ara l'organització d'algun curs naturalista, i potser caldria trobar més punts de contacte en el futur. Començaré per presentar-los les tres associacions que editem NEMUS. Ateneu de Natura és una associació sense ànim de lucre que té com a objectius el foment i la divulgació de les ciències naturals i la protecció del patrimoni natural, va néixer a la ciutat de Castelló de la Plana l'any 1998 i l'àmbit habitual d'actuacions són les comarques de Castelló. Ha impartit cursos, ha organitzat cicles de conferències, excursions han sabut, dissenyat congressos, s'ha involucrat en alguna actuació de defensa del patrimoni natural, ha catalogat recursos naturals, ha impulsat la sessió al Museu de Recursos Fòssils Significatius, ha instaurat un premi de divulgació de les ciències naturals, etc. És l'associació que va encetar tota sola l'any 2003 l'edició de la revista Animus. Ara en som dos més. El meu company Joan Castany es presenta a les altres dues. Doncs pues bé, bona vesprada a tots i a totes. Gràcies per la vostra assistència i agraïda la presentació que han fet els dos presidents. Encantats d'estar aquí amb vosaltres. Bé, l'associació Amics de la Paleontologia i Mineralogia d'Onda la fundarem l'any 2005 a Onda, Castelló, i la integren un grup de persones entusiastes que compta d'una banda amb membres acadèmicament qualificats, biòlegs, geòlegs i paleontòlegs, i d'una altra amb persones autodidactes especialitzades en diferents branques dins de la paleontologia i també d'interessats des que començaren pràcticament de zero. Entre les diferents activitats, destaca la creació de la col·lecció museogràfica municipal de paleontologia i mineralogia, ubicada al molí de la Reixa del segle XVII, a Onda, i la programació d'un ample ventall d'activitats culturals al voltant d'aquestes dues amplíssimes disciplines. Cursos d'iniciació a la paleontologia, gerrades escolars, investigacions de camp, bàsicament de censos i enllaciments, tallers de ciència de neteja i restauració de fòssils, organització de congressos, publicació de memòries, etcètera. L'altra associació, Associació Grupau d'Ornitologia, la en l'any 1987 i s'ha dedicat durant aquestes tres llargues dècades a l'estudi i a la divulgació del món de les aus. Naturalistes, anelladors i anelladores, sensadors, sensadores, estan escampats per tota la geografia castellonenca aportant arguments científics per tal de conservar els nostres espais i espècies. Milers de xiquets i xiquetes han gaudit i compartit les nostres experiències i han anat conformant noves actituds, i ho dic molt, molt, en, lletres majúscules, noves actituds, canvis de valors, davant les pràctiques de cacera poc ortodoxes que es practiquen per tot arreu a les nostres comarques. A continuació diríem què és i què vol ser Nemus. Vam anomenar a la revista amb el món Nemus per, per una vella paraula llatina que designa el bosc primari, un bosc quasi sagrat que acull la vida, una paraula que pot ser deixat poca petjada en les llengües romàniques actuals. Els adjectius nemoral i nemorós, que viu als boscos, que pertany al bosc, o cobert de bosc, en les distintes acepcions. I ho van fer perquè ens agradava el concepte de bosc com a més evident o corrent exemple d'ecosistema complex que aixopluga molta diversitat d'éssers perquè en inici, i així romanes es volia una revista oberta a la publicació de treballs de totes les ciències naturals. Nemus és, doncs, una revista científica de ciències naturals. És l'única que s'edita a les comarques de Castelló. És una revista tirada endavant per associacions civils amb recolzaments d'institucions públics. Amb poc o molt, alguna vegada o sempre, a part dels socis, ens han ajudat econòmicament distintes institucions, com ara l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia de la Llengua, la Diputació de Castelló i la Conselleria Cultura de la Generalitat Valenciana, la Fundació Huguet i la Fundació Caixa Castelló, i diversos ajuntaments com el de Vilareal, Castelló de la Plana i Onda, altres institucions com ara la Universitat Jaume I o la de València ens ha deixat local o instrumental per realitzar algun treball o activitat. Tampoc seria possible, com és evident sense els autors i els revisors, és clar que l'alimenten. Nemus està relegada al territori, però té una visió global. Nemus vol ser una eina per fomentar la investigació entre les entitats i les persones especialment del nostre territori. Vol ser també una porta oberta per publicar joves autors que encara no ho poden fer en revistes d'impacte. Vol contribuir a la divulgació i respecte del patrimoni natural. Com que no podem ser una revista d'impacte, volem oferir una edició acurada i de qualitat, oferir un marge generós en la publicació de figures i donar una divulgació màxima per compensar l'esforç als autors que s'hi acosten. Per donar una bona divulgació, distribuïm exemplars en paper a les institucions tant a aquelles que ens sembla important com a totes aquelles que ho demanen, biblioteques, universitats i museus. Apostem també per l'accés obert. Es pot descarregar els articles lliurement des de la nostra web, al repositori de la Universitat Jaume I, a RACO, les revistes digitals catalanes, a Dialnet, a la xarxa d'universitats espanyoles o a la Tíndex, de universitats latinoamericanes. Encara fem dues coses més, si es vol, de poc abast, de proximitat, Presentem la revista en diversos municipis, com ara Castelló de la Plana, Vila Real i Onda. Excepcionalment ho han fet avui a Barcelona. I en segon lloc, organitzem cicles de conferències, habitualment a febrer a Castelló de la Plana, on es presenten alguns dels treballs més rellevants d'aquells autors que ho volen fer. També organitzem conferències en algun poble o en algun, on algun estudi es refereix específicament al seu terme municipal si al el poble els ve de gust. Com és Com és sempre la portada? Hi ha implícita la intenció de fer que la revista siga atractiva des d'un punt de vista estètic. No hi veiem cap contradicció entre la ciència i la bellesa, abans al contrari. La bellesa, el microcosmos i macrocosmos, hi és, quan estudiem la natura no tenim per què amagar la seva bellesa ni presentar els treballs sense atendre el seu aspecte formal. Del tema color. A partir del número 4, el color va ser una aposta forta per fer-la més atractiva, per exemple, per botànics i entomòlegs, perquè en la seva disciplina el color pot tindre importància sistemàtica. Per contra, va ser multiplicar per tres el cost, la qual cosa va obligar a fer moltes gestions per aconseguir finançament i la revista té un pòrtic. El que anomenem pòrtic és, només i del tot, un gest. Un ferrullet a l'altre món, si és que hi ha dues bandes, la de les ciències i la de les lletres, com dia abans, Domènec. Triem una obra artística on té un paper predominant un ésser no humà. La col·loquem a l'inici de la revista i l'acompanyem de les fitxes tècniques dels éssers que han rebut l'atenció de l'artista, com ara el número 4, els falsiots, la cançó de Joan Manuel Serrat, o en el Nemo 5, el quadre dels giris de Van Gogh. Pel que fa a la maquetació, un dels grans avantatges que tenim és que la maquetació en surt de franc, ja que fa el membre del Consell Editorial, Miquel Tirado, que hauria de ser entre nosaltres en la taula i els estaria presentant aquests apartats si no fos per un contratemps imprevist que l'ha impedit vindre. La introducció del color ha comportat de retruc l'alteració d'alguns aspectes i ens diu que encara està treballant per perfeccionar alguna qüestió. Sempre s'ha d'estar de, atent a millorar les coses, però el nostre paper ja ens en sortim amb un discret encant. Pel que fa a la revisió interna i externa, diu, com és habitual, en aquesta mena de revistes, els articles els sometem primer a una revisió interna i després a revisors externs. Prestem especial atenció a la recorrecció d'alguns aspectes que sovint es desatenen en algunes revistes científiques, com ara, per posar un exemple concret, els topònims. Tots els topònims han de figurar en la llengua pròpia del lloc i en la forma acadèmica. Nosaltres ho endrecem en els articles si els autors, si els autors no dominen la matèria. I el temps. Ens hem hagut d'ajustar als temps administratius, sobretot pel tema de les subvencions. Ara surt la revista en octubre-novembre perquè hem de justificar, abans de final d'any, tot i que si hi ha sort no es paguen fins ben entrar l'any següent, però això vol dir que el que ens remet un article el veu publicat abans d'un any sempre. Ens rebem des de desembre al juny i algun toca tardar, de vegades encara el porta a entrar a l'estiu. A l'1 de setembre es tanca la revista i es maqueta. I què estan nemos fins ara? Si fórem un país normal, no estaríem sempre parlant de llengua, però no som un país normal seguim sent un país colonitzat i l'opressió de la llengua ens pesa com a individus i com a societat. Així que també parlem de llengua en una presentació de revista científica de ciències naturals, perquè la llengua preferent de la revista és el català. S'inclou, però, en tots els articles el resum, les paraules clau i els peus de les figures en anglès. Quan es descriuen espècies noves, la diagnosi també s'ha d'afegir en anglès i, recoman i recomanem que també es faça bilingüe a la descripció. Podran observar, en aquest cas, que el 76% dels, del nombre d'articles estan en català, és la qual cosa correlaciona següent, correlaciona amb el nombre de pàgines, que també són el 71-26%. pel que fa a les disciplines tractades, la temàtica ha vingut al principi un poc marcada pel caràcter de les associacions que l'editem, de les tres que hem nomenat abans. Volíem que la revista impulsés la creació d'investigacions també al sí de les pròpies entitats editores. I això, havent funcionat, ha fet que en el conjunt dels cinc primers números ha tingut un pes important els articles sobre paleontologia i ornitologia. Noves branques, però, s'estan afegint amb força, com ara la botànica o la malacologia, i ens agradaria que ens triaren com revista per publicar també autors d'altres camps, com ara l'entomologia, a tall d'exemple. Si mireu per part dels autors, és lleugerament diferent. El nombre de paleontòlegs que han participat segueix sent el més alt, però ja els botànics suponen, els superen els ornitòlegs. D'una altra manera, n'hi ha més articles d'ornitologia, però eh, els articles dels botànics el signet més autors. Pot ser perquè la recerca al camp d'espècies vegetals rares i menudes requereix molt de treball de molta gent. En la curta vida de Nemus ja s'han descrit a les seues pàgines dues espècies noves, un gènere i una associació vegetal. És la primera vegada que s'ha publicat una espècie fòssil nova a les comarques de Castelló. La majoria de les espècies descrites a Castelló ho van ser en francès i darrerament en castellà o anglès, és la primera descrita en català al País Valencià i, per suposat, també és en el mateix cas pel gènere nou i l'associació vegetal nova. En les presentacions convencionals que fem de la revista d'un número concret, repassem cada un dels articles, presentem sucintament els autors i assenyalem les aportacions principals del treball. Avui no ens ho semblava normal perquè havíem de fer una presentació més global i hem llevat la majoria de diapositives de, dels autors. N'hem deixat només una mostra, entre ells intencionadament tots els novells, que era la primera vegada que publicaven, perquè ens fan goig mostrar-los perquè també aquest és un, el servir d'iniciació és un dels objectius de la revista. Eh, en conjunt, a la Nemo 5 hi ha 12 articles, han participat 34 autors, 11 botanics, 4 ornitòlegs, 9 paleontòlegs, 5 biòlegs, malacòlegs i 2 químics. Predominen els treballs de botànica, ornitologia i paleontologia. N'hi ha alguna novetat com un primer article que hem rebut sobre mamífers. 5 dels autors publiquen per primera vegada en la seva vida el pòrtic, que els anomenàvem abans, aquella idea que teníem, és este, aquest número vam seleccionar eh, els llires de Vicent Van Gogh. En aquest número han fet uh, una dedicació quasi especial als botanics, que han tingut bona rebuda, i com veuen en la portada hi ha un endemisme, que és la Santa Eurea Fabregati, eh, que és un endemisme castellonent i està dedicat precisament a, a un soci d'Ateneu de, de, de Natura, que és Carles Fabregat. Però és que a més, precisament aquest endemisme junt en un altre eh, són espècies significatives en la nova associació que s'ha descrit en el primer article de la revista. També per això ens va aparèixer interessant eh, des, eh, triar com a pòrting una obra d'art que tenia un, un vegetal com a, com a primera figura. No? Al costat eh, hi ha un treball de les fitxes tècniques dels lliris actuals mediterranis més corrents que precisament ha fet el botànic Carles Fabregat. En els articles comença la revista eh, en la nova associació, que és un nou llistonar per a la província de Castelló. Ahir vaig estar els, els dos endemismes que el caracteritzi, la centaurea Fabregati i el, i el de Mulet, la Moleti. I les aportacions principals és descriure una associació vegetal nova i formen part d'aquests dos endemismes que en diem, el Teucrium Muletti i la Centauria fabregati, i és la primera associació vegetal descrita a la plana al Parc Natural del Desert de les Palmes. El signen Roberto Rosselló, Pablo Ferrer, José Gómez, Emilio Laguna, Juan Bautista Pérez, que són diguem, els bona part dels botànics més actius en aquests moments al País Valencià i que publiquen a tot arreu, com el propi butlletí de la, de la institució, d d institució catalana d'història natural. El segon article... És una avaluació de l'exposició del risc de plaguicides a l'atmosfera en dues poblacions del País Valencià. En realitat, ne prenen una com a testimoni que és Morella i l'altra que era Sant Jordi Pareis, ehm, per veure quines diferències es presenten. És un grup que està treballant ara tant en, analitzant contaminació atmosfèrica com elaborant noves metodologies per poder-la. avaluar de fet, unes línies i ja havien publicat també una cosa i, i evidentment estan publicant en revistes d'impacte en, en anglès, eh, com eh, poder analitzar-ho a partir de fluids humans, en mostres d'orina, de sang, i inclús en llet materna, com poden estar afectant els plaguicides. És important esta via perquè, hem de, una, perquè ja hem de ser cada vegada més capaços d'avaluar el risc que hi ha i segona, perquè és molt probable que en un, en un escenari futur, en un calfament del planeta, és molt possible que ens trobem eh, no, nous insectes i en general noves plagues muntant de sud a nord. Però no, podia, podia ser previsible que hi hagués un increment de l'ús de, de plagues en el futur. Està signat per, per Clara Coscollà, una doctora en farmàcia, que és responsable de l'àrea d'investigació de seguretat alimentària Fisavio, coordinadora de l'Atmosfèria i Research Group de València i, i està en la recerca d'aquests camps que els dia i Vicent Lluixà, Lluçà i Peletxà, que té 42 articles publicats en revistes d'impacte en aquests moments en el nou govern ha passat a ser subdirector general de Seguretat Alimentària, és valencià, és doctor en química i és un investigador Eh, molt acreditat. Dir ell dirigís el, fins ara el, el museu, el laboratori de referència de la Conselleria de Sanitat en València. Aportacions principals, S ha analitzat el risc per plaguicides a Morella i Sant Jordi mitjançant els captadors de partícules atmosfèriques. La conclusió és que no han trobat un, un nivell d'inhalació dels plaguicides que sigui preocupant. Cal dir, però, que la, ni la Comunitat Europea en Espanya ja han definit uns nivells clarament que, que cal considerar en perillosos. Per tant, aquests treballs són, estan bé perquè poden configurar el futur a normativa. Aquí després tenim un, una revisió d'una espècie fòssil que havia estat descrita per l'Ambert el 1935, abans de, de la guerra, després va haver la i la dispersió, per exemple, d'algun geòleg important, com el de Castelló, Rollo, que va emigrar a Colòmbia i després a Venezuela i ja no va tornar. I no s'havia revisat i, sobretot, eh, l'exemplar que tenen en al Museu de, de Ciències Naturals de Madrid no es podia veure ni, ni, la, ni la boca ni el, ni el cul, i per primera vegada s'ha pogut fotografiar en, en exemplars del, del mateix municipi on s'havia descrit i hem aprofitat en una de les tasques que fem a les dues associacions en aportar topotips a diferents museus de proximitat. Per exemple, en depositem al, al Museu Municipal de Barcelona, al de la, a València, al de la Universitat de Biologia, que hi ha un museu de geologia a minudet, i tres museus de Castelló, el d'Onda, Castelló i Cintorres. Les aportacions principals és això, la revisar, s'ha completat la descripció i figurat el que no sabia i s'ha aclarit la distribució geogràfica i estratigràfica. Després hi ha un article sobre un segon registre d'una espècie que s'havia descrit a Castelló. La importància és que hi ha hagut una troballa que ens ha permès, és un bivalve, és un bivalve que d'una edat d'uns 126 milions d'anys i hem tingut la sort, el, el que va trobar, que han trobat dos valves soltes perquè no s'havien trobat i per lo tant han pogut figurar la xarnera, cosa que és molt important en la sistemàtica dels bivalves, per primera vegada i a més a més són balba dreta i balba esquerra d'un mateix exemplar. Això en termes paleontològics, estem parlant d'aquestes edats, de, de l'abdià és un, un, un xurro, un encert. Bé, eh, un dels autors és un jove que és la primera vegada que publica, és un estudiant de, de biològiques i esperem que no sigui l'última vegada que publica. Aportacions principals, es dona la segon registre mundial de la sida, es completa la descripció de la xarnera i els dic que és especialment important perquè, per exemple, algun autor havia matisat si no seria semblant a una del, de l'albià anglès. Ara s'han vist que les xarneres no tenen res a veure, tot i que tinguessin si, re, certa ressemblança vistos per fora. Continua sent un endemisme de la subconca penyagolosa apunto per dir que, que es diu Castanyi per, pel senyor que tinc a la meva dreta Gràcies. a què li van dedicar. pos... Agraït per la referència, eh? La gent dirà eh, que seriosos són aquesta gent, no? Doncs bé. Eh, L'altre article és el de recuperacions de, dels motacils i turdits, ja estem parlant d'aus, passeriformes a Castelló. Mm, quan parlem de, de recuperacions són els controls, és a dir, l'Associació Grupal d'Ornitologia són bàsicament anelladors com els que teniu a Cialico, a l'Institut Català d'Ornitologia, d'acord? Aleshores, ens dediquem de ple a estacions d'esforç constant, d'acord? I això dona, dona de si, sí, a nivell migratològic, una sèrie de, de, de rebuda d'informacions quan et cau un animal a les xarxes que ja porta una anella, i no és una anella teua, d'acord? Són anelles d'aus eh, europees que pugen i baixen, eh? i això ha donat joc a, aquesta a aquest joc d'article, no? Bé, eh, fem la recuperació de set espècies de passeriformes, les tenim un poc ordenades perquè després d'esturdis vindran els fringilis, vindran més sílvids, etc. Eh? O sigui que és un, és un article que si acaba se centra en això però que no va, no va acabar. Eh? Què s'analitzen? Velocitats de pas, la, la ràtio, eh? Sexual, les edats, les distàncies mitjanes posen els mapes. Uh -huh. I també una cosa que es preocupa moltíssim a casa nostra, més que, més que a Catalunya, però moltíssim més que és el tema de la casa. Allà no sé si, si cada vegada que anem més cap avall som un poc més salvatges, però això ho tenim, eh, ho portem. Abans jo comentava el, el tema del, del canvi d'actituds en els xiquets i xiquetes de les, de, de, dels nostres centres, no? ho intentem a totes totes, no? ens enduem moltes vegades els xiquets en allà perquè ho vegin. I aleshores l'impacte de la casa és, és fonamental i tractem en aquestes espècies quin impacte n'ha rebut en cadascuna. Després, el primer registre d'aquest cranc, eh? d'aquest canquet, el mitacites vectensis, que també porta una anècdota. Vostès s'han d'imaginar, Enric, hi ha un servidor cos a terra. Eh? Estem cos a terra, allà en el vessó del Mas de Borràs, on veu el, el ramat, i de sobte troba una pedra i dic, eh? això què passa? Vinc, i veiem, veig així una cosa rara, però pegada a una balba a una valva d'una un, petxina, eh? que és la que estava a baix. I dic, Enric, així, així què passa? Eh? Ràpidament, va, va diagnosticar que es tractava de, de, de tot el camp d'un cranc. No? Doncs bé, què ha donat de si sí el cranc? Pues es registra per primera vegada l'espècie a la península ibèrica i es discutís la seva sistemàtica que sempre ocorre quan se fa una, una peça, una troballa tan important. I s'amplia la distribució estatigàfica fins al barremià superior. I de fet la, la teniu així a, a Barcelona, que és el museu de... El, el museu de l'Ajuntament. De l'Ajuntament, doncs bé. Doncs bé, eh, un altre article que va d'Aus, seguiment d'Aus al terme municipal de Cintorres, Torres, que fem de l'any 2009 al, al, 2000, al 2010. Aleshores, en aquest cas, volem també referir el, el un altre nou investigador, d'acord, és Salvador Castany, eh, estudia a València, nascut en el 94 i cursa actualment enginyeria forestal a la Universitat de València. Està fent una investigació en el marc d'unes beques que hem aconseguit a la Fundació Caixa Castelló sobre caixes niu, que també tenim eh, ubicades a, a Xodos, un poblet d'allà eh, de l'interior castellonenc. I a més, eh, està fent el seguiment de l'ornitocenosi a la marjal de Xeresa. En l'article que està en qüestió, hem de pensar que es fa en base a estacions d'escolta. Heu de pensar a nivell d'ornitològic que és una estació d'escolta. És a dir, el censador es posa en un lloc, està durant 10 minuts i compta totes les espècies que els colta i veu al seu voltant durant 10 minuts. Eh? I ahir passa a una altra estació i així anem diferents ecosistemes per poder comparar-nos. Doncs bé, van fer 24 estacions als 6 ecosistemes de, de la localitat de Cinc Torres, que està a, Esports, eh? està a Esports, tocant pràcticament Terol per l'interior, i van jugar amb una mostra de 3.200 individus de 84 espècies. Veus, Vicent, l'altre dia nosaltres a la Marató Ritològica d'Esports només vam arribar-ne a comptar eh, 60, 69 per ben que fotia, però és igual. Eh? Estem en el cas entre les 80 i tantes, si ajuntem les de tots els participants, eh, per la zona arribem als, a les 100, eh? per l'interior castellonen, que no està mal. Bé, la següent, el següent article va de tortugues i són de dades preliminars sobre la població de Mauremis Leprosa, del coll. Tot el món pot tindre ubicat al coll. El coll està situat a l'interior també de les terres d'Alacant, d'acord? Allà al costat d'aquelles serrades tan precioses que és la del Coll i, de, i la de Mariola. Bé, des dels anys 60 no hi havia constància de la presència de la zona. El riu Serpis del Coll és un riu també curt, com tots pràcticament d'accessió de l'Ebre, tota la Mediterrània, que quan baixa, baixa, baixa fort. Doncs bé, en aquesta zona eh, trobaren aquesta xicoteta població i és possible, com a hipòtesi, que la presència de l'espècie a Alacant siga més extensa del que es pensa i està sobretot aïllada en xicotetes poblacions. I ara va de flors. Com havíem comentat abans, fixeu-vos que hi ha un joc entre la botànica, l'ornitologia, la paleontologia... Bé, en aquest cas, eh, tres noves espècies, adentícies per a la frona valenciana, signada per mm, botànics de, de primera línia, almenys allà baix, a casa nostra. Eh? Pablo Ferrer, Immaculada Ferrando, Aureli Penya i Emilio Laguna. Bé, el que fan és, eh, aporten dades recents de la introducció de plantes alòctones. D'acord? Si tot el món present tindrà clar la relació entre la diferència entre alòctones i autòctones. D'acord? En aquest cas, mm, ells apunten com a hipòtesi eh, la via d'entrada d'aquesta espècie per la importància dels, dels substrats, eh, la importació dels substrats i ens informen de la, del procés de la forta introducció per l'home de plantes forasteres, com ocorre també en el cas dels animals, si pensarem en la llarga llista que tenim d'espècies de, mm. introduïdes. Bé, una altra, la equinopsis chamaecerelus, que és eh, un captus, eh, una nova espècie per la flora també a l valenciana, que la tenim precisament a una certa altura, és un dels primers enregistraments d'aquest cactus astentí, que viu a zones altes, a 2.500 o a 3.500 metres. I avui és rar. El varen trobar a Vistabella del mestre, que també és un poble de l'interior al costat del Penyagolosa, eh? el cim més alt que tenim a casa nostra, a prop de 1.000 metres sobre el nivell del mar. I possiblement, també com a hipòtesi, sinó com l'altre provenia de eh, trats que poden haver eh, fet d'exportació i importació, este és possible degut a una introducció com a planta ornamental. Més. I també tenim la, la llúdria, l'altre dia precisament el, ens feren una, una xerrada a, a les jornades del Millars sobre el cas d'aquest mamífer tan, tan interessant perquè ha hagut una primera cita just on tenim una estació d'esforç constant d'anellament de, de la llúdria, que la teníem a l'interior de Castelló i que està escampant-se ara pràcticament per, per molts rius de la província també són autors que són molt novells en la, en la, qüestió. No? Gonzalo és el guarda del paratge i, i està format en el rastreig de mamífers, incloent la, el trapping que fan i en fotos eh, nocturnes. Bé, David López passa exactament el mateix, és company d'ell, és de Crevillent i és el guàrdia rural i marítim de, de la zona. I Josep Maria és, és un tècnic de l'Ajuntament d'Almassora, llicenciat en dret, que està molt interessat en aquests casos i participa per tot arreu instant activitats també d'educació ambiental. I el que fa que és el primer registre de lludri a la del Millars, penseu, un riu que està farcit d'un altre competidor, que és el visor europeu, per un tema de, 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 de soltes que s'han produït per la zona alta del, del Millars, i eh, bé, ells veuen, veuen que eh, hi ha un creixement important de l'espècie en els darrers anys, i en aquest cas és la primera cita arran de mar al País Valencià. O sigui, estem parlant a 50 metres del mar. Eh? Pot ser eh, de pedrar... o sigui, la hipòtesi més, més clara que hi ha és que aquesta espècie apareix i té gran èxit degut a, a la gran extensió que té el cranc americà que ha favorit la seva expansió. Passa igual que en les, en les, en les grues. En el cas dels ocells passa exactament també, en els garons. Hi ha tants agrons gràcies a gràcies entre cometes, al cran roig americà, d'acord? Dicem, dicem entre cometes. Una de cal i una darrera. I després, eh, en aquest cas, Ramon Prades, Carles Fabregat, del que parlàvem abans, i Anna Llopis, fan una, una xicoteta nota sobre una nova localitat a les comarques de Castelló per un cargol, un gastròpoda, i és el segon registre a les comarques de Castelló. El primer registre a l'Aragó i eh, és l'Evogir, i és molt rar a la península ibèrica, només estat citat en sis localitats. Aleshores, aquestes notes també formen part de, de Nemus. Bé, eh, si s'han fixat, eh, volia puntualitzar una coseta que pareix que és un dels camps que en aquest moment té ocupat de forma horitzontal a molts dels biòlegs i estudiosos i és que, clar, ho diem així, hem construït un món global, podríem dir-ho d'una altra manera, la plaga humana s'ha tant i, mos, i ens movem a tota velocitat per la per la terra que estem portant una sèrie de migracions de sitxaes o no de sitxaes de tota, de tota la vegetals i, i animals per tot arreu. I hi ha tot un camp de s'ha parlat de, de mamífers, de plantes. En el pròxim número de Nemus hi ha un article del Delta de l'Ebre eh, de bivalves d'aigua dolça, en què se, porta, se parla de sis espècies noves que estan, estan invadint. És eh? un camp d'estudi que jo crec que per a molts especialistes continuarà en el futur. Bé, anem a acabar. Eh, els diria, ja un poc a títol personal, que no van estar fàcils els inicis de la revista. Això és cert. Per això ens vam ajuntar per al segon número les tres associacions per repartir-nos el treball i les pèrdues. Però ara... Per fer la revista de la qual surt un número anual amb puntualitat, som una multitud entusiasta d'informàtics, de maquetadors, d'economistes, d'advocats, de dissenyadors de postes, de buràcrates experts en sol·licitar ajudes a l'administració i superar els entrebancs, de pacients negociadors amb la fauna política, de biblioteconomistes, d'experts en internet i altres xarxes, de pedagogs, de professors de català fent de correctors d'experts en onomàstica, de biòlegs, d'ornitòlegs, de paleontòlegs, d'historiadors, de geògrafs, etc. Fins i tot un cantant tenim, que no se sap mai quan l'hem de menester. No som excel·lents en res, cert, però cap obstacle trobem per tirar la revista endavant que no puguem salvar. Som, com els deia, una multitud entusiasta de quatre. Els tres que hauríem de seure a la taula, si, si a Miguel Tiaro no l'ha retingut a Castelló una esperada operació d'un familiar, i Vicent Gual, que és el més tímid i s'amaga entre el públic en l'excusa de que fa el reportatge fotogràfic de l'acte. Els he de confessar que per mi és un plaer i una tasca molt planera tirar endavant una revista amb aquests grans companys, amb aquesta multitud, amb molt de treball i hores emmersades, no us diré que no, però si fem un paper positiu, per menut que siga, per la societat, pels investigadors, pel patrimoni natural o per la llengua, per minut que siga. I aquest acte d'avui ens reforça la convicció si entre la palla algun gra d'estrient ens som ben pagats. Moltes gràcies per la seva mobilitat. Bé, això de l'entusiasme no calia que ho diguessis perquè es veu, es nota, i de la qualitat d'allò que hi entenc n'he doncs, eh, pogut veure també aquests dies una mostra de manera que eh, entenc que, que és una revista que cal seguir fent eh, sobretot després d'haver superat aquestes dificultats ja teniu una mica la, el, el motlle fet perquè cada any surti i amb, amb, amb una varietat d'articles i, i de temes interessants que, que és destacar també jo no sé si algun membre de la sala vol preguntar alguna cosa. Algú de la de taula, de... taula també? Ah, o... Sí, sí eh, els, els comentaria a les persones que han vingut després que si s'acosten de bany portaven llibres per regalar, del número 5 i el número 4. Si volen després acostar-se poden endur-se'ls. Jo tenia una, una pregunta, nosaltres, el, el, una mica perquè com a responsable del butlletí de la institució durant molts anys, i ara ja no, hi ha ja una mica la, a la, reserva d'això, un, un dels temes que surt de manera recurrent és la immediatesa en la publicació, que això és quelcom important per assegurar l'arribada d'originals. I una de les solucions que vam trobar des del butlletí, que és una solució universal, tampoc vam inventar cap sopa d'all, és el tema dels PDFs com a publicacions independents. I no sé si vosaltres això us ho heu plantejat en algun moment o, de tota manera, us felicito si manteniu una periodicitat anual, perquè això és una feinada. De moment això no ens ho han plantejat. N Hi ha alguna altra revista, per exemple, ara en ve la Memòria Monive, la que fan a Don Hòstia, que el que ha fet és diguem, traure la revista digital de la seu ICSN, nosaltres també, de la revista digital, i se comprometen en, diguem, en juny els articles que ja tenen acceptats en juny, la, publiquen la revista digital i pel paper cal esperar-se a, a, a la publicació en paper a d'any. Exacte, això és el Però, que fem nosaltres. Eh, eh, vol dir que en mig any, en teoria, això té certa importància, sobretot a la gent que està neguitosa i sobretot quan hi ha descripcions d'espècies noves, que a vegades ja, la data aquí, no, ja, ja, ja. no és una cosa no. Eh, Nosaltres no ens ho hem plantejat perquè, com ara estem publicant regularment i com que la gent tampoc n'hi tampoc ha qui, qui te ho envia molt pront, eh, quan saben que poden arribar fins al 30 de juny te ho envien al juliol, Eh, aleshores, com en, o en octubre necessito la factura i el llibre per acreditar-ho quan tinc una subvenció, doncs pues és rapidíssim. Aleshores, de moment no, però és una via, evidentment. Perquè nosaltres ràpidament també la, la deixem accessible. Mm? Mm -hmm. Molt bé. Alguna altra intervenció? Doncs moltes gràcies per aquesta presentació. Esperem veure-us una altra vegada aquí i si algun dia ens convideu allà baix, doncs amb molt de gust. Eh? Sempre que ens convideu i considereu-vos convidats tots. Molt bé, moltes gràcies.